Benvingudes i benvinguts a 5 cèntims, l'actualitat setmanal de la Universitat Jaume I. Som Núria Artola, Amparo Soriano i Alicia Andrés. Al control de so, Pilar Campos. Comencem! Èxit de la primera jornada de Portes Obertes. Més de 1.000 estudiants de secundària han participat en el primer dia de Portes Obertes al campus de l'UJI. Xerrades dels graus que els interessen, informació de l'accés a la universitat o conèixer la vida universitària amb tots els serveis que aquesta ofereix són algunes de les accions impulsades. Les jornades continuaran els pròxims 13 i 21 de febrer. Grau en Enginyeria Química. Renovació del segell de qualitat. La universitat ha obtingut la renovació del segell internacional de qualitat EURACE per a aquest grau fins a l'any 2029. El segell certifica que el programa compleix amb els estàndards de qualitat i facilita la mobilitat acadèmica i professional a nivell internacional. Patent ergòmic. Personal investigador de l'UJI i Fisabio han desenvolupat un dispositiu que facilita la micció en dones que es troben en decúbit supí, evitant vessaments i millorant la comoditat. Aquesta invenció, anomenada ergòmic, ofereix una solució innovadora a un problema comú en l'àmbit de la salut. Estudis sobre la igualtat en el sector audiovisual. Una investigació ha confirmat que persisteixen les desigualtats de gènere en el sector audiovisual, especialment en plataformes de streaming com Netflix, HBO Max i Amazon Prime Video. L'estudi destaca la necessitat d'implementar mesures per promoure la igualtat d'oportunitats en aquest camp. Lloc empresarial Bugamap. Estudiantat d'Administració d'Empreses competirà a la final del campionat interuniversitari Bugamap de la Comunitat Valenciana i Múrcia. Aquest joc empresarial, que forma part del programa UGILAB Innovació, promou el treball en equip i el desenvolupament de projectes innovadors entre l'estudiantat. José Antonio Llueca, a la Real Acadèmia de Medicina de la Comunitat Valenciana. El doctor i professor de l'UJI ha sigut nomenat acadèmic corresponent de la Real Acadèmia de Medicina de la Comunitat Valenciana per la seva destacada trajectòria professional i la seva contribució a la investigació clínica en l'àmbit de la cirurgia oncològica. Aftersun, al Paranimf. L'obra de teatre és una versió contemporània del clàssic Estiuejants de Màxim Gorki. Aquesta adaptació reflecteix la realitat de la generació Z i aborda temes rellevants per a la societat actual. En pantalla gran. Aquest cap de setmana el cicle de cinema dedicat a Abbas Kiarostami porta el film El viajero. Dissabte i diumenge a les 7 de la vesprada al Paranimf. No acabem sense fer el passeig per les xarxes socials. You say I don't understand and I say I know you don't. Pot ser que Europa parli de la nostra cançó Eurovisió, però internacionalment Taylor és la queen de les xarxes aquesta setmana. Ha sorprès els seus Swifties a la gala dels Grammys i ha anunciat un nou disc. Neixirà en abril. The Tortured Poets Department. Nosaltres, al campus, no hem tingut Grammys, però sí molts fans de la universitat. Hem obert les portes a l'estudiantat de secundària i la seva experiència és protagonista a les nostres xarxes. Fotografies, gràcies a totes les persones que vau col·laborar, i vídeos per intentar resumir un dia intens amb més de 1.000 joves al campus. A futurs.uchi.es podeu conèixer més de la nostra universitat. Per tancar, treseu les orelles a més programes de ràdio. Dilluns pròxim estrenem Convoy, un viatge per la ciència. I participa el nostre investigador Javier Burgos per a parlar d'art i neurociència. Tot això ja sabeu, elegiu Instagram, Spotify, YouTube, Facebook, TikTok o LinkedIn. Som UJI. Aquests han estat els 5 cèntims d'aquesta setmana. Gràcies per escoltar-nos i fins la pròxima. Every morning I glare at you with storms in my eyes. How can you say that you love